capturar-lo en la nova aplicació de Pokémon Go. Ostres, un Pidgey! I ja està? No n'hi ha ningú més? Què farem ara? Haurem de complir amb el que ha sortit al sorteig. Perdoneu per arribar tan tard, però és que el meu cavall s'havia perdut per la Nacional 2. Ànims, endavant, vostè pot. Esperem que no sigui com els altres. Tranquil·la, sa majestat. Li demostraré que no sóc com els altres amb les meves habilitats com a cavaller. De l'Hospitalet de l'Infant! I he vingut avui aquí a matar aquest ferotge drac! Avui serà el meu últim dia de vida! Sant Jordi, ets un geni, moltes gràcies. Aquí teniu el meu present, una magnífica rosa vermella i pura de la sang del drac per una princesa tan preciosa com vos. Sant Jordi, pots passar amb mi la resta de la teva vida? Em sap greu, princesa, però el meu deure és vagar per tots els pobles de Catalunya per salvar-nos de bèsties tan ferotges com aquest drac. Malauradament, no em podré quedar.